Bum, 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 bum. Avui tenim un nou aspirant dins la categoria dels tirilles. Bum, amb un pes equivalent a 2 glaçons de gel en un whisky on the rocks. Bum, l'Steve Urkel català. L'inigualable, irrepetible, Enric Bautista. Si no me la foto, hey. Vinga, va, ja està bé de fer el mico. Què tal, com estem? Tot bé? Estic aquí jugant amb el patinet i encara no sé com m'he fotut de cap perquè no se'm dona molt bé a mi això de les rodetes. I em va passar no fa gaire que em van regalar uns patins d'aquests en línia. I res, doncs jo agafo que me'n vaig cap a la feina, i la mare de bé, tal i qual, bueno, quan hi ha un moment que hi ha una pujadeta, vale? Arribes fins a arribar al centre, doncs bueno, tiro cap amunt i perfecte. Total, que clar, acabo de treballar, em torno a posar la vestimenta, no? Totes les proteccions i de més, i clar, i quan surto, hòstia, de sobte, clar, veig que havia de fotre una baixada, però del copon, saps? Així d'empinat. Total, que jo anava baixant i em anava tirant contra les porteries i contra les parets, perquè allò s'embalava i jo no sabia frenar prou bé encara, i encara més anava per la vorera, bueno, la gent s'encreuava, total, que em vaig fotre una hòstia en un moment donat, em vaig fotre un meco que ja vaig dir, vale, em trec tot, saps? I baixa caminant, perquè aquí et mataràs, vale? Aquí et mataràs. I bé, doncs ja et dic, vaig passar una mica de vergonya, no? Però jo ara estic recordant així al llarg de la meva vida, n'he passat algunes. Bé, és molt habitual, no?, de veure allò pel carrer gent que, no sé, que ensopega, no? Típic allò patinada. Jo, per exemple, soc molt de torçar-me el peu a les voreres, saps? Això és una cosa que no sé per què sempre estic apurant molt al caminar i més d'un cop, pam, em foto m'esberlo el peu a la vorera i bé, sempre haig de fer algun saltironet i mirar que no, perquè sempre hi ha aquella cosa de vergonya, no? Hòstia, que algú no m'estigui mirant, tal i qual, no? Clar, és que ara amb tota la merda aquesta dels mòbils i de més, hòstia, és que no es pot anar per Barcelona, tu. Clar, tu estàs allà, jo, a veure, quan tinc trajectes així una mica llargs, al final estàs allà mirant, no? Vas controlant, vas caminant, amb la música, tal i qual, i hòstia, un dia estava allà badant i em vaig trobar la farola, però ja aquí me la vaig menjar, em vaig fotre un susto del copon, vale? I pam, vaig fotre un viatge i clar, el primer, saps, és mirar allà la vergonya, saps, allò de dir, hòstia, que no m'hagi vist algú perquè em trobava tan ridícul, saps, allò d'estar allà mirant el puto mòbil i que et fotis contra la farola, tio, dius, però qui ha fotut la farola aquí, me cago en l'ou, saps, o sigui, tanta tecnologia, tio, jo haurien de fotre ja un GPS o alguna cosa en el mòbil que t'avisés, saps? Que si hi ha una farola que t'està venint aquí de front, hòstia, que t'avisi, saps? En plan, alerta, Cony, què passa? Vale, tinc una farola, no? Perquè és que, a veure, tanta història amb els cotxes i tal, que ja s'està fent això, no? Doncs, cony, és indispensable. Quantes vegades no ens hem menjat amb una altra persona anant pel carrer, no? Doncs t'imagina't això com serà d'aquí uns anys, serà el més habitual. I què hem de fer? Anar-nos fotent hòsties amb la gent i amb les faroles? Home, jo crec que si es pot evitar, millor, no? Doncs, bueno, en fi, jo ahí lo dejo. Hi ha una molt típica que també passes bastanta vergonyeta, no? Que seria la de trepitjar una merda de gos, no? Quantes vegades
hem anat pel carrer, distrets, tal i qual, i dius, hòstia, me cago en la puta. I clar, com ho dissimules, això? Com ho dissimules? No ho pots dissimular, no ho pots dissimular. Estàs allà refregant el peu, no? Perquè, clar, portes allà, vas deixant rastre i doncs, bueno, vas allà arrossegant el peu, te'n vas cap a veure si trobes un tros de bassal o alguna cosa amb aigua per poder trepitjar allà, a veure si se'n va. Està plantat un arbre, vaja, que té el requadradet aquell amb terra, i et fots allà a netejar-te, a rascar, i si no, doncs a la vorera, no? Però clar, és ridícul, com hem d'anar així, Llavors em cago en la gent, i mai millor dit, dels amos aquests que tenen gos, que deixen la merda allà a qualsevol lloc, vull dir que això és indignant, i cony, és que no hi ha excusa, jo és que no ho entenc. A veure, jo tinc gos, i vaig pel carrer, i el meu gos caga a tot arreu, ¿vale? Que això és una altra cosa que jo ara us diré, que a vegades em fa passar vergonya també, ¿vale? Un dia, per exemple, anàvem pel carrer, el cabron no s'ha dit res més que parar-se al mig del carrer i fotre's a cagar allà al mig, ¿vale? Es para, i aquí cagau, i clar, al mig del carrer, tio, jo, clar, començo a tirar, i la gossa que allà no es mou. Clar, és una gossa que ja pesa quasi 30 quilos, i si diu que no, doncs que no, saps? Bueno, doncs res, jo allà esperant, clar, ve un cotxe, s'ha de parar perquè està la gossa al mig del carrer, i jo allà amb aquella cara de circumstància de què vols que foti jo, saps? Però, i res, la gossa quan ha volgut acabar, que a més s'ho pren amb calma, saps? Sembla que no té pressa ella, i res, acaba, i tu, ala, vinga, ho reculls, i ja, hòstia, disculpa, tal, no sé què, hòstia, que dius, hòstia, a veure, que anem ara a un pipicant, doncs cony, espera't, o sigui, has pogut aguantar 5 hores i ara et vindrà de 5 minuts, i no, ella allà, saps, a fer-t'ho passar malament, home, no fotem. I bueno, i això encara no és el pitjor, també n'he viscut d'altres encara molt pitjors, amb la gossa. O sigui, t'ho imagina't, en un pas peatonal, de gent amunt i avall i tal, i tu estàs allà amb la gossa, de passeig, no sé què, i la gossa també diu, va, aquí que em poso a fer, saps? No, hòstia, ara es fotrà aquí a cagar, saps? Bueno, va, vinga. Què passa? Que, clar, la tia es fot a cagar i de sobte tu ja veus el rabillo de l'ojo que dius, hòstia, merda. Vale, doncs serà que aquesta vegada no surt gaire sòlid, saps? I allò surt, saps, com los patos, saps? Clar, primer ja que la gent ja passa per allà i entre la peste que fot, que tu estàs allà que no saps on ficar-te, a sobre veus que allò no hi ha qui ho reculli, perquè allò no pots recollir-ho en una bossa ni res, i dius, bueno, què fem ara? Què fem? Doncs què has de fer? Doncs res, te n'has d'anar al bar que hi hagi, demanar un got d'aigua i tirar-ho allà, ni que sigui. És que què has de fer? I la veritat ara, incentivat que els amos de gossos portin una ampolleta d'aigua, que em sembla molt bé, i mira, i que per aquestes ocasions van de perles aquestes botelletes, perquè, home, ni que sigui, si surten això una mica a pressió, doncs pots solucionar una mica la papereta, ¿vale? O sigui que et treu d'un apuro, o sigui que feu servir aquestes ampolletes perquè realment van molt bé. Sí, que si ja és prou difícil anar pel carrer sense menjar-te una farola, sense que baixi algú amb patins que no en té ni puta idea i haver-lo d'esquivar, perquè a sobre deixis la merda allà al carrer. Així que, sisplau, recull la merda. Moltes gràcies.